Era el dia 2 i que hi havia poques notícies, no? Però sí bueno, jo tampoc... Mira, jo sóc alcalde, sóc polític, però m'agrada comportar-me com un ciutadà més. I si jo me'n vaig a 6.000 quilòmetres i me'n vaig amb la meva família, amb els meus fills, amb els meus amics, i vaig a un zoco i ens ve de gust, doncs, amb aquell país vestir-se com es vesteixen en aquell país, doncs tampoc jo no crec que passi més enllà de l'anècdota en un àmbit privat. Sí que, home, seria una qüestió de ser una mica excèntric si això ho fes al Passeig de Gràcia, oi que sí? Però si te'n vas allà, estàs en un zoco, doncs escolti'm... Però vostè va ser l'únic de l'expedició? Perquè aquí això ja sé teníem... que va sortir a La Vanguardia. I segurament qui ho va dir es va equivocar o no es va donar compte. Anàvem amb la meva família i anàvem amb un grup d'amics. I van haver-hi alguns que ens vam comprar la roba d'allà, ens la vam posar una estona, era per fi d'any i punt, i ja està, i tampoc no sembla mica... Era per fi d'any, què vol dir això? Doncs que estava en un ambient relaxat a 5.000 quilòmetres i ens venia de gust vestint-se com es vesteixen la gent d'allà. Tampoc no té cap problema.